A Socomi, tots els dies de desembre, oferim un menú diari en col·laboració amb la Fundació Banc d'Aliments a aquells que més ho necessiten. Dibuixant somriures. Explorar aquesta possibilitat ara per ara no està a sobre la taula. Vam estar fa uns mesos, bueno, quan va tenir la possibilitat de sortir de la presó el nostre secretari general i la possibilitat de fer llistes conjuntes PDeCAT, Junts per Catalunya, la tenim totalment descartada. Totalment descartada vol dir que no, en cap moment farem una coalició de partits. Això ho tenim totalment descartat des del minut en què nosaltres com a organització vam prendre la decisió, també evidentment escoltant la veu dels nostres afiliats, de primera, som un partit polític, per tant com a partit, com a tal, Junts per Catalunya se presentarà a les municipals i segona, no farem coalició, però no farem coalició ni en l'OPDeCAT, ni en Esquerra, ni en Comuns, ni en... O sigui, no farem una coalició en cap partit, però darrere d'una marca va un partit polític. Jo crec que la gent tindrà molt clar a qui votarà, quan votarà a Junts per Catalunya, quan votarà a Esquerra, quan votarà al PDeCAT o quan votarà als Comuns o als socialistes.